Visca Xàtiva, el meu poble! Visca Xàtiva, el meu poble! Pep Jimeno Botifarra, qui te ho anava a dir a tu fa... Qui t'ho havia de dir que t'havies de morir i deixar-te el monyo per aclarir? Qui t'anava a dir fa 15 anys que anaves a inaugurar la fira i d'aquesta manera, no? I encara m'ha emocionat, encara l'ha cagat, me caga la mare que m'han deixat les paraules de la boca. No m'ho havia de dir ningú, això no m'ho imaginava mai. Ha sigut, en juntar les dues bandes, ha sigut massa, la socarrada. Impressionant, de Has veres. vist com estava el camp de futbol, Una no? miqueta, barbaritats. Tu te n'has adonat que has convertit la malaguenya de Barxeta en l'himne Ara ja sí. de tota la ciutat i de bona part de la costera i més enllà? Per a mi és un honor i és un plaer cantar la malaguenya de la meva comarca i del meu poble i portar-ho per tot arreu, perquè tinguem que estar orgullosos. Que colló, que el de Morato és el millor. Efectivament. Bueno, quan te van dir que anaves a inaugurar la fira, quan l'alcalde i els responsables del govern municipal t'ho van dir, què va passar pel cap? Jo què sé, no m'ho imaginava mai en la vida. Em vaig quedar com una quan s'ho va dir, collons, això com pot ser? Bé, la veritat és que he anat conscienciant-me perquè m'ha costat una miqueta, perquè això no m'ho imaginava, però la veritat és que molt bé. Torno a repetir-te, me sent molt orgullós, de veres. Com ha sigut la preparació del concert en companyia de No, tant de músic, tanta esto no gent? donen faena. Pérez envia els arreglos, els arranjaments, i el dimarts ens vam ajuntar al teatre, fèrem un assajat, que feien aquella peixina granja de gallines allí, t'imagina, 200 persones dins del teatre, i després vam fer el tema ahir, així, vam provar el so, i no res, de veres, com un anillo al dedo, la veritat ha sigut un plaer, i tots emocionats, de veres. Ha hagut una sorpresa molt gran quan Ahmed s'ha posat a cantar la malaguenya de Barxeta i ja l'has feta Mira si internacional. corrigutera, que diu ell. Molt xulo. Clar que sí, això vol dir que hi ha que tindre, no sé, pau en totes les persones. I aquesta gent que és emigrant, pues hi ha que apoyar-la, perquè nosaltres també ens han anat per fora i jo crec que s'ho mereixen. Que n'hi haurà de tot, doncs pressupost, però aquesta persona s'ho mereix tot el respecte del món. I moltes més. I tant que sí. Bueno, i ja que estem, i ja t'hem felicitat prou per el teu gran èxit i el que te vol la gent del teu poble, Pepe, però té una novetat molt gran, eh? Hi ha un disc nou, amb músics nous, amb noves fusions o empelts, que tu dius, eh? Per a quan això? Pues, l'altre dia quan vam estar en casa ja te van dir el que n'hi havia en l'Olímpia, a València, després a Castelló de la Plana, a l'any que ve. Jo crec que l'any que ve anirem presentant-ho poquet a poquet, perquè quan hi ha pocs diners, però bueno, està xulo, ja ho sentiré, ja el tinc quasi. L'altre dia va vindre Pau a casa, li va donar la fina, i és otro cafè, però està xulo, ja ho veuràs. I Bueno, tu ja has sentit alguna cosa? Sí, alguna cosa. Ja has sentit alguna alguna cosa. sí, molt xulo. Però bueno, de veres. anem a esperar. Jo crec que, exactament, i saps què trobes? Saps que el folklore o les cançons valencianes caben en tots els palos. Això és un privilegi, la veritat. I jo crec que se pegarà una en castellà, des que estuve ni a la Habana, Però bé, jo crec que... És que eres molt fan de Carlos Cano, i de les seves habaneres. Molt, perquè jo trobo que aquell home va dignificar la copla espanyola o andalusa, com es diga, jo crec que aquell home va dignificar. I després al tall. Vaig parlar amb Vicent Torrent, li vaig tocar dir Vicent, mira que vull cantar el teu canya. Bueno, aquell es va posar loco. Moltes gràcies. Jo dic, gràcies a vosaltres, a mi que colló. Ja teníem ganes també d'escoltar-te cantar altre tipus de cançons, sí, perquè el que canta bé qualsevol cosa, Pepe. Jo canto el que puc, Quique, però ja t'he dit que molt xulo. Jo crec, ja t'ho passaré. Bueno, i a l'estiu a continuar, no la marxa de com els sempre. cagallos de Sèquia, una darrere l'altra. Demà no tinc res, però després també vaig a Banyoles, a Girona, al Genet al Maestrat, jo què sé, no me'n recorde, però tota la setmana que ve també. Ahir vaig estar en Sant Juan Galimpio, en Sant Joanet, que va ser una el passada. poble de mon pare. Sí, ton pare és de Sant Joanet, i criat en Vilanova de Castelló. Hòstia, doncs ahir la plaça, allí en la plaça arribarem... I en 50 habitants i 2.000 patos. Sí senyor, que fort, ho saps tot, cabró, molt xulo. La gent i jo, saps que trobo un respecte i una cosa, perquè potser has anat a altres puestos que, perquè jo trobo que el que fem nosaltres, la gent ho ha d'escoltar, perquè tu expliques, per què es cantava això, per què es feia l'altre, això, i a nit, això que t'assentes i dius, allà va la bicicleta, vaig estar 2 hores, dic, ja ho tingueu bé, aneu a fer la mà,
de veres va ser emocionant. A nit avui ha sigut gratificant, però a nit va ser emocionant en el poble de Sant Joanet. Molt xulo, de veres. I bé, Que tingues un estiu com et mereixes, que descanses, que vagi tot molt bé i moltes gràcies. Puc Gràcies a donar-te tu. una abraçada? home, per favor, Grande. tu sempre m'has apoyat, cabró. Molt gran, Pep Jimeno Botifarra, molt gran. Gràcies. Que passeu molt bona fira. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies.